Qualsevol metge aprèn contínuament, no? De la teva experiència professional sempre aprens, però no has de deixar que sigui precisament l'experiència professional la que faci que un aprengui, no? Tot allò que es pugui aprendre abans d'acabar els 6 anys de la carrera, doncs s'ha d'aprendre, i si resulta que nosaltres tenim instruments que estan validats per assolir aquestes competències, per què no posar-los en els primers anys, abans de sortir de la facultat? Et sents com un pollet quan surts de la universitat. Ja a tercer, que comences a fer classes i pràctiques hospitalàries, ja et trobes amb una barrera molt forta entre tu i el pacient, perquè tot el que hagis pogut estudiar de teoria no té res a veure amb el tracte directe, no? Amb gent que pateix, que ve a tu que li solucionis un problema. A poc tu mateix vas trobant les teves eines per apropar-te més, per ser més professional, perquè quan surts de la carrera te'n sents molt poc de professional. Això vol dir que tenim una mancança on hem d'utilitzar les màximes armes possibles per augmentar la seguretat del pacient. És a dir, la possibilitat de que nosaltres ens equivoquem l'hem de disminuir al mínim, transformant el que diem la competència o la capacitat que tenim per fer aquella tasca en l'excel·lència, la capacitat que tenim per fer aquella tasca amb el mínim error possible. I el primer dia que vaig entrar a la casa d'un pacient, soc fisioterapeuta, doncs no sabia quin era el meu lloc, ni què havia de fer, ni per on havia de començar, i mira que ho havia estudiat 1000 vegades, de primer fer una valoració, un diagnòstic en fisioteràpia, dissenyar, encara que fos ràpidament perquè era a domicilis, un tractament, i tot això se'm feia una pilota al cap, perquè és una cosa que mai a la vida havies fet encara. Havies sigut alumne, ets persona i tens relacions cada dia, evidentment, però com a terapeuta mai havies hagut de relacionar-te amb ningú. Per tant, l'encontre a la realitat l'hem de preveure. I aquí és on té el rol la simulació. Com? De manera que els casos, problema, reals que guien l'estudiant des de l'inici i que se'l trobarà a la realitat, la simulació sigui un esglaó més. Què li passarà a aquell professional? Que tot allò que ha après amb la teoria ho podrà executar, provar, veure, avaluar, reflexionar, tornar a provar i millorar abans de la realitat. La possibilitat de que m'equivoqui en el moment que ho faig a la realitat és molt menor, primera. I segona, el pacient durant el meu període d'aprenentatge no ha patit l'impacte d'allò que estic aprenent. Si nosaltres millorem la seguretat del pacient, això anirà associat a que donem millor qualitat, això vol dir que el sistema millorarà, serà més eficient. La simulació pot donar un gran ventall de possibilitats. No és només l'entrevista clínica el que podem fer. Podem simular escenaris de situacions molt crítiques, en el que tu poses l'alumne en una situació molt estressant i pots mirar i gravar com es desenvolupa la seva actuació en aquella situació estressant. Pot abordar temes del maneig d'un pacient en situació molt crítica, o una situació d'incertesa, o com donar una mala notícia, o pots abordar temes com l'alumne és capaç d'aplicar un protocol sobre una malaltia determinada o sobre una situació determinada, com pot ser un brot epidèmic, etc. Per tant, amb la simulació pots abordar un gran ventall d'aspectes que fan referència a la competència professional. El més bàsic serien simulacions de coneixement. Jo faig simulacions de coneixement pur. Per exemple, simulacions d'anatomia, un cadàver, o un maniquí, o un cas molt bàsic. Hi ha simulacions una mica més complexes que són simulacions d'habilitats. Per exemple, col·locar una sonda nasogàstrica o un catèter. Hi ha un esglaó més alt, on hi ha llocs on hi ha escenaris de simulació, on hi ha l'estudiant o estudiants o professionals hauran de demostrar coneixement teòric, habilitat i actitud. Per tant, unim els 3 punts juntament en judici clínic que defineixen una competència real. Perquè si bé no em trobo amb el cas real, sí que jo puc modular l'estrès o la demanda més o menys, perquè un cas pot ser difícil pel cas o pot ser difícil pel grau d'autonomia o responsabilitat que vagi associat al que ha de resoldre aquell cas. No podem dir tampoc, com alguns s'ha començat a parlar, que la simulació pot fins i tot equiparar-se o substituir la realitat. Això seria un error. La simulació és un esglaó més per arribar a dalt de tot de la piràmide, en el qual dic, ja t'he avaluat i tu ets competent, però no substitueix. La trobada real té un impacte molt important sobre les emocions de l'alumne, no? És a dir, fidelitza la teva professió. El
El que passa és que és veritat que s'ha de poder combinar totes les metodologies que tenim d'aprenentatge, no? I que no tot recaigui sobre la trobada en pacient real, no? Des de la classe magistral, al seminari, a l'escenari, els laboratoris d'habilitats tècniques o els escenaris de simulació. És saber-los combinar tots els que ens donarà lloc a poder garantir que el professional que traiem, que acaba les nostres facultats, és un professional molt més ben preparat que el que teníem fins ara.